el Califòrnia recorda moltíssimes coses de la infantesa i alguna de l'adolescència, perquè era el nostre paradís. Que el cine Califòrnia se diu Califòrnia perquè el tio Tomaquero, que era un home de la Pobla Llarga, que és el que va fer el cine, li va posar el nom de Califòrnia perquè veu que l'home, per lo que és Califòrnia als Estats Units, tenia un bon record. El primer que recordo del Califòrnia és que, siguent xiqueta, feren un teatre pas xiquets de Castelló i em va tocar, i en l'entrada rifaven joguets per als xiquets i em va tocar a mi una nina i entonces em va fer moltíssima il·lusió, no? Estava tot ple de xiquets i que em tocara a mi una nina em va pareixer, vamos, el no de más. Igual que en festes, quan han fet les presentacions, que era una cosa superbonica, perquè aquest cine és una llàstima que estiga com està. Perquè era un cine de categoria, uns palcos preciosos, i allí feien les presentacions i eren molt boniques, lluïen molt, les festeres i el teatre era preciós. Nosaltres conjugàvem també a vaquers i a indis, o a romans, i tot això pues, anàvem al cinema i volíem emular els artistes de l'època. Pel·lícules com La caiguda de l'imperi romà, algunes de vaquers del Clint Eastwood i companyia, pues, i alguna d'altres artistes com el Humphrey Bogart, pues, nosaltres volíem repetir. I els dissabtes també feien ball per tota la joventut i també era una cosa molt bonica, perquè és una cosa que està dins del poble i a més que té molta història i és molt bonico. I després de les festes feien ball i allà vaig conèixer jo el meu marit. Entonces es feia, quan jo era joveneta, se feia tot en el Califòrnia. Concerts, cine d'estiu. I per ahir han passat molta gent important, saps? Del món de la política i de la literatura, com Soler i Estruch, Vicent Andrés Estellés, i el que va ser alcalde de Madrid, de Pregoner, en l'any 79, Enrique Tierno Galván. I va ser en l'any 80 quan els Jocs Florals van ser l'últim any que es van fer allí. A partir d'aquest any ja es van fer així en la plaça de l'Ajuntament. Ui, la iniciativa és, vamos, la il·lusió segurament de tot el poble, perquè la gent de la meva generació és ser Califòrnia tot. Anem a tot a Califòrnia. I me faria moltíssima il·lusió tornar a recuperar el Califòrnia perquè, a més, és que era molt bonic. Era molt bonic, el Califòrnia. A mi me pareix de categoria, perquè és un local molt bonico, està en un bon punt i seria preciós. A mi em sembla molt bé, perquè seria tornar a donar-li vida al barri i també al poble, perquè el Califòrnia pertany ja a l'ànima del nostre poble. Va ser un centre de relació social, també de que la gent pogués accedir a la cultura d'alguna manera, perquè el cinema és cultura, i ho recorde amb molt de carinyo i molta satisfacció, i ja seria hora. M'agradaria que es fera tot el que es feia en la meva joventut allí. Podien fer-se concerts, podien fer-se molts actes que avui en dia se fan millor en el parc. Per tal de descongestionar tot el que es fa pel poble, perquè n'hi ha molt de trànsit, soroll, tens que muntar les infraestructures i allí ja tindries l'escenari i tots els mitjans adequats per a poder fer activitats. Es poden fer des de concerts, teatre infantil, teatres majors, musicals. Coses per a la joventut, també, que a vegades la joventut no sap per on anar i m'agradaria més que feren coses actives allí antes que agarraren el cotxe i que se n'anaren per ahí. Seria important recuperar el disseny inicial i si pot ser millorar-lo, perquè ara en els mitjans que tinguem... Perquè el Califòrnia ha significat per a la meva generació tot.